Alcaldessa, també en les últimes hores hem sabut que el proper 4 de març vostè haurà d'anar a declarar com a investigada pels delictes de prevaricació, frau en la contractació, malversació, tràfic d'influències i negociacions prohibides. Una notificació que, a més, ha aparegut als mitjans, sembla ser, abans que vostè hagi estat notificada oficialment. No sé fins... De fet, no he estat notificada. Encara no. No he estat notificada. Encara no, és a dir, que estem explicant... Ara bé, no, però no ens esperarem, és igual. Nosaltres, sí. Jo ràpidament li he dit a l'Ajuntament que enviés els procuradors al jutjat i que digués la nostra intenció de col·laborar amb tot el que necessitin i, per suposat, doncs, que em passin la notificació del que sigui. Vull dir que no, que en aquest sentit sempre hem col·laborat i col·laborarem sense problemes. Ara és estrany, és molt estrany, que una cosa tan rellevant com aquesta aparegui als mitjans de comunicació i jo no hagi rebut la notificació de manera deguda quan és una citació personal i, en canvi, la tinguin, doncs, sembla ser accés a diferents mitjans de comunicació i jo no hi hagi tingut accés ni tan sols a la causa, concretament no he tingut accés. Per tant, no hauria d'anar així. Però, en tot cas, anem al fons de la qüestió, que jo crec que és allò important, no? El que a mi el que em sorprèn encara més, i no només a mi, sinó que els serveis jurídics de l'Ajuntament també m'expressaven avui la seva sorpresa i em deien que els semblava una autèntica anomalia, com a mínim per dos motius. Un, perquè hi ha hagut un arxiu d'aquests fets, o sigui, d'aquestes subvencions que parlen, que l'Ajuntament dona moltíssimes subvencions, no? I aquí concretament estan parlant de la plataforma d'afectats per la hipoteca, de l'Aliança contra la Pobresa Energètica, és a dir, d'entitats socials que fan una feina sense ànim de lucre per ajudar a la gent que ho està passant pitjor, que rebien subvencions abans que jo fos alcaldessa del mateix Ajuntament de Barcelona, per tant, ja rebien subvencions abans que jo fos alcaldessa, i que les subvencions que han rebut no estan signades per mi, vull dir, perquè jo no signo cap subvenció mai. És una cosa que passa per uns procediments reglats, amb expedients de gerències, d'intervenció, i que arriben a la comissió de govern, on estem tots els regidors i regidores, i allà s'aproven les coses. Vull dir que no és una cosa que jo hagi intervingut personalment en cap moment d'aquesta subvenció. Doncs és estrany que, donades totes aquestes característiques, havent-hi un arxiu de fiscalia que ho va investigar fa uns mesos perquè va haver-hi una altra denúncia, i ho va arxivar dient que no hi havia cap indici d'irregularitat, i ho va arxivar de forma contundent, doncs que ara aparegui una associació que ningú coneix i que torna a denunciar exactament els mateixos fets i aquest cop obren diligències com si no hi hagués hagut l'arxiu precedent. O sigui, em sembla estrany, vull dir, hem de saber exactament què passa. Ara, per mi hi ha una pregunta sobre la taula també que s'ha de fer, que és qui denuncia. A veure, anem a qui denuncia, perquè això parteix de l'Associació per la Transparència i la Qualitat Democràtica. Sí, i vostè recordem... Vostè coneix aquesta entitat? Qui són? O sigui, no els conec, perquè, de fet, hem mirat ara, hem fet un primer... Hem mirat per la web i no hi havia web, no se li coneix. De fet, els periodistes que ho han estat mirant només han trobat que tenen seu a un despatx d'advocats de la Diagonal, però no se'ls coneix activitat, no se sap qui són, com es financien... O sigui, l'Associació per la Transparència, doncs, potser podria millorar una mica en aquest aspecte, perquè no se sap res. Ara tenim alguna notícia d'aquesta associació, que és que ja va interposar unes accions, en aquest cas esmenes, al reglament de participació que nosaltres volíem aprovar en el ple de l'Ajuntament per fer possible una consulta pública sobre la gestió pública de l'aigua, preguntar-li a la ciutadania si prefereix una gestió privada o una gestió pública de l'aigua, perquè ara mateix l'aigua està privatitzada a Barcelona, en contra de la nostra opinió, però ho volíem preguntar a la ciutadania. Doncs aquesta associació va presentar esmenes per impedir-ho i aquesta consulta de moment no s'ha pogut fer. I després, curiosament també, aquesta mateixa entitat va presentar una querella contra l'Ajuntament de Valladolid per voler municipalitzar l'aigua. Són dues coincidències que, vaja, criden l'atenció. I, de fet, també tenim el precedent de que l'anterior denúncia pels mateixos fets, per les mateixes subvencions, la va posar l'Abogados por la Constitución, que l'únic que se sabia és que tenia una certa vinculació amb Societat Civil Catalana i que havia utilitzat els mateixos termes, semblaria ser, de la denúncia que ara fa servir aquesta associació, que ningú li coneix una activitat regular a la nostra ciutat i ningú sap qui està al darrere. Per tant, home, és evident que nosaltres hem fet polítiques públiques, doncs, que limiten l'especulació immobiliària, que proposen, per exemple, discutir la gestió privada de l'aigua. Això toca negocis privats que mouen centenars i milers de milions d'euros, i és evident, doncs, que això pot fer explicar algunes de les accions judicials. De fet, em permeto recordar que portem ja 10 querelles arxivades. Entre sector immobiliari especulador i el tema de l'aigua, portem ja 10 denúncies que han quedat arxivades i han quedat en res, però que aconsegueixen fer titulars, que se'n parli, que faci soroll, etc. L'apartat 3.6 del Codi Ètic de Barcelona en Comú estableix la renúncia de forma immediata davant de la imputació d'alguns delictes pels quals se la investiga. Vostè creu, per tota
aquestes anomalies que vostè parlava, aquesta estranyesa, aquesta sorpresa que ha provocat el fet que una causa que estava arxivada ara es torni a reobrir, buscaria, amb l'horitzó del 2023, en retirar el perfil de Colau? Bueno, això ho ha dit vostè, jo crec que jo això no ho puc dir perquè no ho sé, però sí que veig moltes coses estranyes que sí que puc dir-les, no? Com que no se sap qui està al darrere d'aquesta associació, que en canvi sabem que sempre ha actuat contra la nostra política de voler discutir la gestió privada de l'aigua i que això afecta a empreses que mouen molts diners. També sé que l'anterior era aquesta Abogados por la Constitución, que també clarament tenia una intencionalitat política i que es va arxivar. I això em sembla molt rellevant. Vull dir que ara mateix hi ha una causa oberta per uns fets que es va considerar fiscalia sense la nostra intervenció. En cap moment va considerar que no hi havia causa. I, a part, el codi ètic, això també m'agradaria aclarir-ho, perquè hi ha hagut més regidors, no només jo. O sigui, quan tu toques privilegis, aquests sectors no es queden de braços plegats, tenen molts diners i paguen advocats perquè ens posin querelles. I no són la primera ni l'última. Vull dir, ens en posen, ja dic, com a mínim 10 arxivades en portem. I no s'ha plantejat tampoc la dimissió d'altres regidors i regidores, perquè el que diu el nostre codi ètic és que són causes de corrupció, de prevaricació, amb ànim de lucre. I aquí mai, ni tan sols els denunciants han dit que tinguem ànim de lucre, perquè ningú pot dir, o sigui, no pot haver-hi ànim de lucre ni amb unes entitats que són sense ànim de lucre, ni tampoc en l'acció de l'Ajuntament, que, com dic, està supervisada, auditada per auditories externes, i que en aquest sentit tinc tota la tranquil·litat de que si he d'anar a declarar, aniré a declarar, que si hem de compartir els expedients, el que calgui, que declari qui faci falta, doncs que estem molt tranquils en aquest sentit. Per tant, no pensa dimitir? No, perquè, a més, ni ho diu el codi ètic, aquí no hi ha cap ànim de lucre, ni m'han acusat per jo enriquir-me, no? Que això seria la cosa greu. O sigui, quan hi ha corrupció, per enriquir-te amb allò públic. Aquests són els fets que realment requereixen una dimissió fulminant. Aquí ningú s'ha enriquit amb res i ni m'acusen d'això, perquè no poden fer-ho. I, com dic, a més, la causa fa molt poc va ser arxivada per als mateixos fets. Per tant, jo diria que precisament busquen el soroll, que en part sí que l'aconsegueixen, perquè ja han aconseguit uns quants titulars. Avui teníem grans notícies de l'Ajuntament, hem presentat una promoció d'allotjaments, de més de 40 allotjaments públics que s'estan fent a Glòries. A les Glòries, sí. A les Glòries. Hem presentat també un acord amb el vicepresident Puigneró històric pel Besòs. O sigui, avui hi ha hagut moltes bones notícies, però estem parlant de la querella. Hem començat per aquí, però ara anem a les altres notícies, que també